Després de mesos de feina, la Conselleria de Turisme assegura que en qüestió de dies, com a molt tard abans de les festes de Nadal, faran públic l'esborrany de l'avantprojecte de llei que regularà el lloguer turístic. Creuen que hi ha temps perquè la nova normativa passi el tràmit parlamentari abans que comenci la temporada turística. Aquesta dificultat d'adaptar-nos a les necessitats de cada una de les illes fa que la nostra regulació sigui molt més complexa que la que ho és d'altres comunitats autònomes. No? Farà un marc regulador allà on els consells insulars puguin fer la seva part de feina. Nosaltres no volem entrar en competències que no són nostres, com puguin ser els plans territorials d'on es pugui dur a terme aquesta activitat. L'Associació d'Habitatges de Lloguer de Temporada calcula que les illes hi ha entre 40 i 45.000 habitatges, el 7% del parc residencial, que es destinen al lloguer turístic. D'aquests, el 70% estan sense regular. És molt preocupant. Molt preocupant perquè estem agafant reserves, llogaters futurs de l'any que ve, i no sabem com anirem. Per tant, hem de saber ja perquè aquesta inseguretat jurídica no la podem tenir. Preocupats pel futur del negoci, fins a 300 persones es reuniren divendres a Palma per parlar dels pròxims canvis normatius. Entre els participants, el portal HomeAway, que comercialitza 22.000 habitatges d'ús turístic a les illes, la majoria a Mallorca, i que representen prop del 20% d'aquest tipus d'oferta a Espanya. Que ara, avui per avui, l'obligació per a que els propietaris i els gestors incorporen el número de registre no afecta o no establece a les plataformes, sinó són els propietaris i els gestors els que tenen que subir i poner aquesta informació del registre. Hasta que de luego no se desarrolle una regulación y se vea y se facilite el alta y la facilitación del número de registro a estas viviendas que por hoy están en un limbo, pues es difícil saberlo. Altres veus, però, recomanen limitar el negoci del lloguer turístic. És el cas del doctor en geografia de la UIP, Ivan Murray, que alerta de l'impacte social que té el negoci amb l'increment del preu del lloguer i el desplaçament de les classes populars. Les administracions públiques han d'actuar i limitar el lloguer turístic il·legal, que és un gran mercat negre. Podríem fer un símil amb els anys de l'estrapeldo, és un estrapeldo turístic, allà on se mouen una gran quantitat de dubbers. Murray també alerta de l'impacte biofísic pel que fa a l'energia i a la generació de residus del lloguer turístic, que creu que és superior al d'una estada hotelera.